I acabem amb un personatge que crec que no pot demanar res als Reis Mags, perquè ja va tenir el seu regal pel tio quan el jutge el va deixar sortir de la presó i tornar a casa. Qui has parlat? Estic parlant de l'expresident del Barça, Josep Lluís Núñez. Bravo. Aquesta trucada també és real, Atenció. Que parla, un moment. Has trucat a casa l'expresident del Barça? Sí, senyor. El senyor Josep Lluís Núñez? El senyor que se l'ha oblidat des que va sortir de la presó, ningú en parla. Gent amb empat d'aquí. S'hi ha posat el mateix expresident, que ha fet una cosa que per mi l'ha elevat a l'altar dels personatges més grans de tots els temps. Primer s'ha fet el sord, Quan jo li parlava s'ha fet el sord. Però això és exclusiva. Josep Lluís Núñez no ha parlat encara. Calleu. Sí, doncs mira, exacte. I després de fer-se el sord, m'ha intentat fer veure que no era ell, quan amb aquella veu de Núñez és impossible enganyar. No es pot. No m'enrotllo més. Us deixo amb el Josep Lluís Núñez. Sí. Hola, bona tarda. Sí. Miri, truco de Catalunya Ràdio. Espera, que no et sento. Sí, digues. Et truco de Catalunya Ràdio per aviam com passaran el Dia de Reis. És que no et sento, Truco de Catalunya Ràdio. Sí. Per aviam com passaran el Dia de Reis aquí. No, és que no hi ha ningú aquí. No hi ha ningú? No. Però si estic parlant amb vostè, eh? Para un moment. Us heu fixat en aquest últim Home, que fet? Clar que sí. Ha fet un que és molt seu. Ja veuràs, torna-la a posar, campi. A veure. Al final, el tall del moment, sí. Els 5 segons bona últims. Tarda. Sí. Miri, truco de Catalunya Ràdio. Truco de Catalunya Ràdio. Sí. Per aviam com passaran el Dia de Reis aquí. No, és que no hi ha ningú aquí. No hi ha ningú? No. Però si estic parlant amb vostè, Bueno, doncs sí que és ell. Però aquesta trucada continuava. Continuava. M'ha seguit el president Núñez intentar fer veure, ell segueix, que no és ell. A veure. No, és que no hi ha ningú aquí. No hi ha ningú? No. Però si estic parlant amb vostè, Si parlo amb vostè. No, amb mi no. Ah, no? No. Ja. I amb qui parlo, doncs? Jo sóc el porter. Ah, vostè és el porter. Sí. Ah, vale. Per qui demanava? Bueno, jo volia parlar amb el senyor Josep Lluís. Ah, no hi són, No hi són. No. Fa dies que no hi són, Fa dies que no hi són. I que no sap on paren. Vale, no. Si vol que deixi algun recado... No, i vostè on passarà el Reis? I jo? Sí, com a porter. A la porteria. A la porteria? Sí. Vaja, molt bé. Vostè és el que feia els fitxatges, llavors, del senyor Núñez? Vostè és el que feia els fitxatges del senyor Núñez? No ho sé, no ho sé. Que el senyor Núñez sempre deia... Estos fitxajes los hace hasta la portera de mi difícil, Bueno. Deu ser vostè. Deixo un recado, Vale, gràcies. Vale. Adéu. Exclusiva, Núñez. Que la nit de Reis la passaràs no se sap on. Sí. Amb un programa he tingut en Trias, en Cuní, en Pere Navarro i en Núñez. Veure que no era ell.